Passades les 4 de la tarda han estat molts dels vehicles que han anat a Prades a veure la neu que han decidit tornar cap a casa. Alguns han agafat la T701 direcció Cornudella, però aviat s'han trobat que els cotxes estaven parats. L'equip de TV3 desplaçat a la zona també ens hem trobat amb el col·lapse. Els bombers ens indiquen que més endavant hi ha un accident i que millor girar cua cap a Prades per deixar passar la màquina llevaneu. Alguns, fins i tot, han posat les cadenes perquè la carretera estava impracticable. No, anàvem tirant, però quan hem trobat que estaven aquí frenats, al frenar, sense anar el cotxe cap al costat. I, bueno, per sort, fa uns anys havia comprat això que no el sabia utilitzat mai. Quasi no sabia com posar-les. Pues res, que donguem la volta perquè ha de passar la màquina quitaneu. Que tornem cap a dalt i després, d'aquí mitja hora, una hora, ja podem baixar. Però al girar, darrere ja hi havia la màquina llevaneu i no podíem tornar. Ens hem quedat entre l'accident i la màquina llevaneu. Els bombers ens han indicat als vehicles que ens hem quedat col·lapsats, que ens posem aquí a un costat de la carretera perquè així poden passar les màquines llevaneu i també els serveis que s'han quedat estancats, com els bombers i també l'ambulància que anaven a assistir l'accident. Una 60ena de cotxes ens hem quedat atrapats a la T701. La gent s'ho ha agafat amb filosofia. Perquè ell porta cadenes, però nosaltres no. I bueno, a veure com sortim. Bueno, a esperar i a veure si no ens toca dormir aquí, algun refugi o alguna cosa, ¿vale? I ells que vagin darrere nostre. Ningú està tallat. Si no ens surt algú d'alguna pista, està... Els bombers expliquen que no hi havia cap accident, que ho semblava perquè hi havia alguns cotxes que s'han quedat ocupant part de la carretera i s'ha produït el col·lapse. Al cap d'un parell d'hores, quan les llevaneu han netejat la via, els vehicles atrapats hem pogut continuar cap a Cornudella, però la T701 ha quedat tallada i els Mossos no deixaven passar els vehicles. Glòria Boquizo, TV3, Cornudella.